Hola, molt bon dia, nens i nenes i famílies. En aquest petit tutorial us explicaré en un momentet com passar un document de PDF a Word. Ara molts mestres us estem enviant documents en PDF i el que de vegades ens aniria bé és simplement poder-lo obrir, com per exemple aquesta tasca de castellà, poder-la obrir i escriure nosaltres aquí les solucions, no? Poder escriure les frases, poder escriure les classificacions directament, en comptes d'haver-ho de copiar tota la llibreta. Doncs és molt fàcil. Obrim l'internet, fiquem ilovepdf.com i com que el que nosaltres volem fer és passar de PDF a Word, com diu aquí, apretem en aquesta pestanya, PDF to Word. Aquí ens diu que triem l'arxiu PDF que ens hem descarregat, que ens han enviat, l'arxiu PDF que tenim, que l'apretem, per exemple, la fitxa de castellà, fiquem obrir i ens apareix aquí la fitxa. Li diem convertir a PDF. Pensa una miqueteta i ja veureu que de seguida us dona l'opció de download, descarregar el Word. Hem ficat un document PDF i ara ens podrem descarregar el Word. Ja ens surt aquí baix, automàticament. I nosaltres ja tenim aquí la fitxa on amb Word, ara en aquest cas, hi podem escriure a cada un dels llocs i més tard la podrem tornar a guardar, podem classificar les paraules, podem escriure ara ja, més tard la podem tornar a guardar, amb guardar com, la guardem amb un Word i la podem enviar al mestre.